Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. Ja hem deixat enrere el mes de juny i hem arrencat un mes de juliol en què algú ens ha volgut deixar clar que qui la fa la paga. Almenys aquest és el missatge que ens arriba des del Tribunal de Cuentas, també des del Suprem, desestimant al·legacions per la sentència del 9-N. En definitiva, ens reclamen diners, diuen, perquè hem promocionat tot el tema del procés. Avui el programa, avui Estat de la Nació, estarà amb nosaltres el Gonzalo Boye. Ell ens farà, com habitualment ens fa, un autèntic tutorial sobre tot això que està passant. Però en el programa d'avui tenim molts altres temes. També voldrem abordar el tema de la repercussió del català aquí a la pràctica, bàsicament, de les escoles i del carrer. I també vindran avui Pau Vidal i Enric Humà, que són cinc dels autors que han fet un llibre. Es diu Molt a favor i ens presenten, atenció, 57 arguments per potenciar i que teòricament es validi l'augment de la pràctica de la llengua catalana. I també a les acaballes, una altra obra editorial. Avui en Joan Ortiz ens ve a explicar per què ha recollit 15 testimonis molt interessants sobre una república de futur, la República Catalana. Ha fet aquestes 15 entrevistes i amb ell comentarem quines han estat les conclusions. I també, no ens oblidem, avui vindrà un dels nostres acompanyants des del novembre i és un d'aquests patrocinadors que va creure en el programa, en Estat de la Nació, com és Catllum, Catgas. Pere Gran ens ve a explicar també per què hi ha aquesta polèmica sobre el tema de la baixada de la tarifa de la llum, de l'IVA, i en què realment ens pot afectar. I, com no, avui, ara, d'aquí uns instants, arrenquem el programa amb la Setmana de l'Orgull, perquè volem entendre una mica millor com s'ha viscut en aquest 2021 el Dia de l'Orgull i totes les activitats que l'han envoltat. Comencem. Estat de la Nació, davant. Tots aquests darrers dies hem estat envaïts per missatges, per imatges, coses que a molts, bàsicament, ens han despertat algunes preguntes que avui potser tenim oportunitat de desvetllar les seves respostes. I ho hem fet amb dues persones que fa temps i temps que estan lluitant per al reconeixement de la igualtat de drets de tots els col·lectius LGTBI. Donem la benvinguda a l'Alpe Conceptes. Gràcies, Alpe, per ser aquí. Gràcies. Recordem a l'Alpe en algunes trobades independentistes amb estelades d'aquelles que sorprenien, no? Sempre vas voler, bàsicament, mostrar que també l'independentisme és un orgull, no? L'orgull que vosaltres reivindiqueu. Bé, d'entrada és que el que és important és que estem gestant un nou país, i el que no voldria mai és que canviéssim el nom i tinguéssim el mateix terrorisme patriarcal a darrere. Vol dir que hem d'intentar canviar moltes coses franquistes que encara pesen, i per desgràcia massa, perquè ara en el cas d'Hongria, per desgràcia, celebrem el 28 de juny, que només fa 52 anys que es va fer Stonewall. Va ser molt important el primer fet, que unes persones es van atrevir a posar-se davant de la policia per defendre els seus drets. Però és que, malauradament, a Hongria tenim problemes, a Txetxènia tenim un camp de concentració per persones que diuen... Jo abans fins i tot m'equivocava i deia que estimava diferent. No, jo estimo, com moltes persones. Això suposo que el PEC ho pot constatar en Llucià Insa, que tal, Llucià, perquè no sé quant de temps sou ja parella, però porteu ja un munt d'anys, no? Portem 9 anys, ara, ja. 9 anys. 9 anys, bueno, 9 anys de casats.
Sí, sí, ens vam poder casar quan van decidir fer-ho en el moment que es va desimpugnar pel Tribunal Constitucional desimpugnar la llei. Diu, bueno, ara ja tenim la llei definitiva. L'altre dia llegia una notícia, no sé si va ser ahir o avui, llegia una notícia sobre alguns capellans que havien, a través de subterfugis o de, diguem-ne, coses clandestines, acceptat a casar a parelles. Nosaltres, la germana Forcades, quan ja sabíem que ens casàvem, vam anar a un acte que va fer la germana Forcades per a les persones LGTB i li vam demanar que ens beneís en públic. I ella va dir que encantat. I tota la gent va ser conscient que una persona que és religiosa i que a més és activista i que és independentista, va ser molt maco, va ser molt sentiment, però per desgràcia el papa Francesc, quan era cardenal, ho havia acceptat, ara ho va començar a dir, però li han dit no. I com que ens agrada treballar amb les paraules, ara diem que som pescadors, perquè jo poso una S. A mi m'encanta pescar, perquè jo també, la gent d'Església de Baix és molt maca, tenim gent molt de base, molt fantàstica, però la jerarquia no ens vol. Llavors hem de dir que seguim pescant, tot i que ja hem deixat de ser malalts, hem deixat de ser delinqüents, però només fa molt pocs anys que hem deixat de ser malalts, les persones gais i lesbianes. Les persones trans, el govern més progressista de la història, es va permetre el luxe d'abstenir-se i va permetre que guanyés Vox i PP i no es tramités la llei. Ara, en aquell moment, la ministra va demanar perdó a les persones transsexuals perquè els va encara no permetre tramités. Ara s'ha fet una altra llei on les persones, els nanos, els papes i mames de nens de fins a 14 anys no tenen drets. A què juguem? Aquesta és la llei trans que s'acaba d'aprovar precisament aquesta setmana, Alpe, no? Això és molt greu. És molt greu perquè hem deixat de ser malalts fa molt pocs anys, gais i lesbianes, però les persones trans... Autodeterministes en quant a la decisió del seu futur. Amb 14 anys, creus tu que ja està clar? Si ho són a partir de 8 anys, que el nen o la nena els dius als papes que vol ser nen o nena, doncs els papes els han de respectar i la societat ho ha de respectar. I els jutges es veu que encara volen seguir com marcant paquet. És una paraula que m'agrada... Perquè, clar, 9 anys porteu com a parella, però segurament porteu bastants més junts. Ha canviat, ha evolucionat? Estem al 2021, vosaltres el 2012 us veu per allà, però vosaltres heu notat que ha anat evolucionant la comprensió de la societat respecte a parelles com vosaltres o com lesbianes o altres col·lectius? La societat te contestaria que sí, però desafortunadament hi ha molta hipocresia. El ser humà és hipòcrita i segueix havent-hi molta homofòbia i, desgraciadament, hi ha casos, molts casos d'agressions homòfobes. I això és un problema que sembla que augmenti. O sigui, és una preocupació. O sigui, sembla que hauríem d'estar més preparats, però el resultat és que hem de seguir lluitant per normalitzar. Hem de seguir lluitant per això, perquè és una lluita diària per normalitzar, perquè formem part d'una societat i és qüestió de respecte, de respectar-nos com a iguals. La vostra lluita distingeix, bàsicament, entre el desig del col·lectiu LGTBI amb aquesta mena d'eclosió que es produeix cada vegada que arriba el 28 de juny i arriben aquestes manifestacions del que en diuen l'orgull, però allà hi s'hi barreja com una mena de performance que sembla els carnavals de Rio de Janeiro, no? Com ho explicaríeu vosaltres? A veure, el tanto amb això perquè és que els mitjans de comunicació, si no celebrem les dates que ja tenim consagrades, com són el 17 de maig, que només fa 52 anys que hem deixat de ser malalts per l'OMS, és el 17 de maig, el dia que l'OMS decideix que això no és una malaltia. Ja no som malalts, ja ens treu. El que passa és que amb el nostre entorn europeu i entorn, podríem dir, blanc, o sigui, occidental. El moment que estàs en altres llocs del món, nosaltres aquí tenim una illa. Estem en una illa on hi ha altres llocs on ens maten, ens peguen, ens volen... Però, bé, aquest 17 de maig. 28 de juny, celebrem els fets de Stonewall. Per què? Perquè vam aconseguir que les primeres persones s'enfrontessin a la policia i diguessin prou. El 25 de novembre, que les dones són maltractades.
Per desgràcia, nosaltres volem treballar amb les companyes. Treballem tot don, junts. Ens hem inventat una paraula, perquè la paraula tot hom, tothom, H-O-M, és de l'home, i amb l'home sembla que estiguem representats tots. No. Per desgràcia, hi ha lingüistes que justifiquen que el masculí representa les companyes. No és veritat. No les representa, les invisibilitza. Des de que fa 4 anys, ara que estem treballant la paraula, moltes companyes ja no volen que se'ls faci un homenatge. Només tenen dret a un reconeixement als homes? Volen que se'ls faci un donatge. La Núria Feliu ha demanat públicament que se'ls faci un donatge. Per què? Perquè juguem amb les paraules. A l'exposició que es va inaugurar ara aquest dia, 28, a Sitges, ja es reconeix amb una cartela gran que el nom que vam voler posar de tot don existeix i s'està fent servir. I serveix, igual que l'any 87, vam aconseguir que es parlés de persones. La paraula existia, però estava mal vist. Jo treballava en una administració i en aquell moment la meva regidora em preguntava: Alpe, sí, els altres són animals, què vols que et contesti? Persones serveix per poder parlar. Jo us pregunto, perquè hi ha hagut molta polèmica sobre aquesta mena de creació de la tercera via, per dir-ho així, on es posa aquesta mena d'E allà enmig, que dius, potser això és generar una mica de gairebé ridícul, no? O no? Jo no voldria que se separés a la gent. A mi no m'agrada tampoc que ens posin tantes lletres. LGTBIQKQ+. No, és que clar, poden venir... Penso que cada cop volen separar-nos. Ah, volen separar-nos. A veure, d'entrada, jo penso que el treball... Les dones són el 56% del món i estan maltractades. I nosaltres, que som el 10% del món, com a mínim, ens hem de plantejar treballar juntes les persones amb les companyes, perquè, si no, a molts homes ja els hi va bé el masclisme. I a moltes senyores també, per desgràcia. I això és el que hem de treballar. De dir, som persones, tenim drets. I nosaltres el que intentem és, amb accions, jugar... Jo estic molt orgullós d'aquest logo que vaig poder regalar. Barcelona, posa-te'l, guapa. A l'any 87. Perquè en aquell moment ens deien que els homosexuals érem el càncer rosa. Sí, sí. El moment que els homosexuals vam poder portar un preservatiu i quan fèiem sexe ens el posàvem, vam aconseguir frenar, però es va escampar amb el món hetero. Hi ha molts senyors que tenen sexe amb homes, però no poden portar una goma a la butxaca perquè no els hi trobés la dona. Què va passar? Que es va escampar el món hetero, per desgràcia. I llavors, per desgràcia o per sort per nosaltres, no van poder seguir dient que érem el càncer rosa. O sigui, les nostres victòries sempre són per desgràcia. O sigui, no, és fotut. Escolta'm, Llucia, la militància visible de l'Alpe, potser menys la teva, però la seva també t'ha arrossegat. Has tingut, diguem, que seguir una mica aquesta mena de locomotora que és l'Alpe Conceptes. A veure, indiscutiblement que sí. Jo sempre m'ha agradat estar, però soc una persona que molt participativa i estava, però mai a primera fila. I ell és un activista de tota la vida. Llavors, indiscutiblement, que en el moment que es coneixem, jo m'he tornat més activista que abans. Però ja tenia la llavor, ja portava la llavor de participació i la llavor de... Però sí que és veritat que, com que es complementem d'alguna manera, la seva parella, participem encara amb més ganes. Hi ha unes generacions a les quals gairebé, diguem, estaríem més o menys a la vora, que no vam viure, diguem-ne, el coneixement de la situació. No la vèiem, no la captàvem. I se suposa que amb el temps, avui en dia, les joves generacions haurien d'entendre molt millor tot això. Quina és la vostra visió realment sobre aquest tema? Què hem fet malament? Què hem fet malament? Perquè els nanos d'11-12 amb el mòbil controlin a les nenes que són la seva parella i no les deixin sortir. Hem fet moltes coses molt malament. La televisió ens fa molt mal. Els poders fàctics ens fa molt mal. Quan es van trobar els grans poderosos del món, les senyores les portaven de xòping. A mi m'agrada dir-ho amb CH. Per què? Perquè són senyores que, per desgràcia, es veu demostrar... Cadascú que es relaciona amb qui vulgui. Però quan els grans del món tenen senyores que no són les mares dels seus fills, sinó 40 anys més jove, potser estan tenint una dona objecte al costat per lluir florero. A nosaltres, a Sitges, ens reclamen que ens aprimem, que ens tatuem, que ens depilem, perquè siguem
objecte de desig. No. O sigui, jo els estic demanant a les companyes que, si no volen que no es torturin, que facin el que els doni la gana. Només faltaria que nosaltres caiguéssim. I això és el que has dit tu, una cosa molt important. El tema de les desfilades. Jo he fet des de fa molts anys... Sitges, evidentment. El carnaval és un moment clau. Sí, però no és només el carnaval, és l'orgull, el que diuen en anglès Pride, que es fa ara, que no es pot fer ara i es farà al setembre, però es fa al voltant del 28. Hi ha hagut gent que ho ha criticat perquè sí que és cert que es planteja com si fos els cossos de None com els únics bons. Jo he estat patró de la Fundació Enllaç, que la vam crear per no haver de tornar a l'armari quan siguéssim més grans, per intentar que les persones tenim el nostre erotisme i ens anem fent grans i no passa res i tenim panxeta, però som feliços i seguim estimant-nos i no ens suïcidem perquè ja no som joves, sinó que volem seguir somrient. Llavors, una cosa que estem proposant nosaltres és, amb aquesta bandera, que no sé si es veu... Sí, es veu la punteta. Es veu la punteta. Que sí, veu? Ah, ara, sí, es veu ara, perfecte. Perfecte. La idea d'aquesta bandera és que la vam crear, jo la vaig crear, vaig cosir... Això l'has fet a mitja, no, tu? Aquesta sí, no, aquesta l'ha fet unes companyes teixidores de Sitges, però la primera, les 2013, vaig trencar dues banderes i en vaig fer una. Mm. Sis colors, però un triangle, un nou país. Perquè el que estem fent amb el Llucià des del 2013 és l'anem passejant arreu del món, perquè demanem a la gent, ens ajudes amb un somriure, a que el país no torni a ser mai més caqui, ni blanc o negre ni gris, sinó que tingui molts colors, i tenim els somriures de unes 800, 900 persones. Això que és un àlbum de fotografies. Un àlbum, però és que això també ara ho presentem en una exposició des del mes de juny. Presentem exposicions... Som els colors del nou país. Sí, és un somriure pels colors del nou país amb la primera Gaia Estelada. I això és pel setembre. Al maig de l'any que ve estarem al Castell del Remei. Avui ens acaben de confirmar que estarem la segona quinzena de setembre a Altafulla. També ens han dit... L'acció expositiva va començar ara, just fa un any, el mes de juny del 2020, en la primera exposició, que va ser l'Ateneu de Sitges. Vull dir, se venien fent fotos, l'Alpe les publicava en Facebook i havien creat les carteles i tal. I a partir del juny se li ocorreix... Bueno, escolta, que estem fent una feina molt gran, fem l'exposició. I des de llavors pues, hem exposat a l'Ateneu de Sitges, al Castell de Concavella el juliol-setembre, després a la sala d'exposició de la Pedrera de Balaguer, a la sala de poliment del Retiro. Vull dir que creix aquí. La idea és que si ens ha ajudat... El primer que ens va tots aquests patrocinadors teniu... El primer que ens va ajudar va ser l'assemblea. I la sectorial. Jo també vull aprofitar, a part d'agrair-te, Eduard, aquests minuts de pantalla, no, que la sectorial LGTB... Us he d'agrair vosaltres que avui expliqueu coses que teòricament complementen el que coneixem. Sí, sí. És que la sectorial LGTB és la que ens està ajudant, per això també tenim el seu recolzament des del començament, a dir que també hem passejat la gran Gaia Estelada. Ara es fan ja grans. Tenim la sort que l'ANC ja ven, igual que aquestes samarretes, ven unes mascaretes que posen la Gaia Estelada, que aquí encara no hi és, perquè aquí hi ha el blau de la bandera que volem. I també està en format gran, el balcó de casa la tenim més gran, però passegem una gegant que l'ha fet la Territorial de Sitges, però la té la sectorial LGTB per passejar-la pel món. Perquè la Territorial la posem només el Dia de l'Orgull. Escolteu, doble orgull. Jo em quedo amb que veu dissenyar bàsicament aquest lema, doble orgull, l'orgull de l'LGTBI, però també de la independència. I això, vulguis o no, és una mena de, com de copyright que us he de felicitar. Sí, però l'important és que anem més enllà de la independència des del moment que hi ha tres entitats d'Andalusia que ens estan recolzant, perquè han entès que estem treballant contra del terrorisme patriarcal. I també hi ha tres entitats de Menorca que ens estan recolzant, com molta gent que s'està apuntant. L'últim que se'ns ha apuntat és el centre parroquial de Ribes. És molt maco. És fantàstic. Com VilaWeb, clar. Això que un mossèn pugui tirar endavant això, perquè també és evident que moltes opinions de l'Església no coincideixen amb tot això. Però les persones de proximitat ens estima, cantem caramelles i cantem a l'altar. Nosaltres estem... I cantem, i ell és el rei negre, ell és el rei negre de Pastorets, que canta l'àrea final. Ah, bueno, del Pastorets, em sembla que deies de la cavalcada. No, el desvetllis. Perdó, el mag d'Orient, ell és el mag d'Orient de Pastorets, el negre, jo sóc el ros, i cantem l'última
escena a Sitges, amb els pastorets de Sitges. Perquè també esteu una coral, i és que jo ho sé. També estem una coral, perquè t'hem enviat un vídeo fantàstic que ens ha fet en Joan Maria de Tortosa. O sigui, estem buscant recolzaments a entitats, a grups sardanistes, a grups de castells. Volem presentar aquesta acció a Austràlia aviat. Ens està ajudant la Bel Riu, de la sectora internacional. Perquè volem anar a Madrid. Volem anar fora, volem anar a l'exterior. Ja està claríssim, bueno, eh? Volem sortir, volem anar al País Veí. Melbourne o Sydney són ciutats fantàstiques. No, però també volem anar a Brussel·les, perquè és que tenim somriures de 3 presidents vius i 2 morts. Tenim el somriure del president Companys, el somriure de l'avi Macià, i tenim el logo de l'espai Macià, que ens recolza en la feina que fem. I estem intentant, a través de gent de corals, de gent de taca d'oli. Taca d'oli són la gent gran que cada dia a la setmana surt a cantar per demanar la llibertat. Ara ens han insultat. Aquí les paraules les hem de dir amb el seu nom. Aquesta D és una S. Ens han insultat. I amb aquest insult es pensen que ens enfadarem. No, seguirem. Ells ens insulta, però no insulta qui pot, sinó qui vol. No qui vol, sinó ens qui estaríem pot. Una bona estona, eh? Amb l'Alpe i amb el Llucià aquí parlant del tema, però d'entrada, com a aperitiu, ha estat molt bé que avui ens ho vinguin a explicar. Molta sort. Us donem tot el suport des d'aquí, des d'Estat de la Nació, Alpe, Conceptes, Llucià, Ansia, Insa. Nosaltres el que fem ara és la primera pausa, perquè encara ens queden temes. I avui, precisament, una cosa que ha dit l'Alpe sobre el tema del lèxic, com que venen l'Enric Comà i el Pau Vidal, que han escrit aquest molt a favor, un llibre sobre el nou argumentari del lèxic català per intentar implementar-lo millor a nivell urbà, a nivell de pràctica de la gent jove i del carrer, doncs també li preguntarem a veure què en pensa. Parla. Parla com una barcelonina. O com un gironí. Vols parlar rossionès? Parla'l. Parla com un lleidatà. Xerra com un mallorquí. Xerra. Parla. Parla com vulguis, però fes-te escoltar. Passa't a Parlem Telecom i sumem les nostres veus per fer sentir el que volem per casa nostra. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil, mútua, de tots i catalana. Esclar, Mussap. Des del 1932, donant servei entre persones. Mussap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. Cap gas, cap llum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. Avancem cap a la independència. Fem sobirania fiscal. Amb la declaració de la renda també pots fer sobirania fiscal. Però atenció, només la podràs fer si t'has sortit a pagar. Per fer-ho, hauràs d'omplir el model de la renda com sempre i escollir el mètode de pagament domiciliació bancària. I aquí ve el pas important. No hauràs d'introduir el teu número de compte corrent, sinó el de l'Agència Tributària de Catalunya, segons la teva demarcació. Un cop fet aquest tràmit, hauràs de fer el pagament de la renda a l'Agència Tributària de Catalunya. És gairebé impossible fer sobirania fiscal amb la declaració de la renda a través del servei de cita prèvia a una oficina de l'Agència Tributària Espanyola o la catalana. Per tant, si vols fer sobirania fiscal, hauràs de fer la tramitació del model de la renda tu mateix de manera digital o tenir un gestor que faci sobirania fiscal. Si tens qualsevol problema amb el tràmit, et facilitem un telèfon d'ajuda. Si ho necessites, t'oferim un seguit de gestories especialitzades en sobirania fiscal que t'ajudaran i t'assessoraran en aquest procés.
Recorda que tens temps per fer sobirania fiscal amb la renda fins al 15 de juny. Visita sobiraniafiscal.assemblea.cat i situa Catalunya en una posició de força de cara a la ruptura amb l'Estat espanyol. Jo pago a Catalunya. Assemblea't. Continuem aquí a Estat de la Nació. Ja els deia que avui tenim un programa bastant eclèctic, perquè hem parlat de l'orgull, volem parlar també del català i sobretot d'alguna proposta que a través d'un llibre multimà, per dir-ho així, EUMO ha posat ja en circulació. I avui tenim dos dels cinc, no sé si són cinc, em sembla que cinc, autors. Molt a favor. A veure, Enric Gomà, què tal, com estàs? Som set. Pau Vidal, què tal, com estàs? Ah, Maria, molt bé. Per què molt a favor? Molt a favor en base a què? Deixa'm dir, perquè si no se m'enfaden. Som set. Sou set? Sí. Un, dos, tres... Sí, set. Maria Rodríguez Mariner, Míriam Martín Lloret, Pau Vidal, Rolf Ortega, Magí Camps i... Ivan Solivelles, exacte. Jo l'he dit l'últim perquè l'he vist aquí. Ah, exactament, i un servidor de vostès. I com sorgeix això, Pau? És a dir, això és un encàrrec, això és una idea, això d'on ve? A veure, la resposta concreta la té l'Enric, que és el pare de la criatura. Jo només et diré, com a prèvia, que sorgeix, jo crec, d'un clima que feia molts anys, com a mínim un parell de dècades, que es congriava i que ja era hora que collés, que era la fase, diguem, propositiva. Ara, concretament el llibre, la gestació és cosa de l'Enric. No, però ho explica molt bé, eh? O sigui, venim de moltes dècades a dir això no va bé, això no va bé, això s'ensorra, sense cap matís, a més. I al moment que dius, escolteu, parlem-ne seriosament, siguem propositius, encarem els problemes i intentem resoldre'ls. És que, escolta, aquesta cosa no va bé, home, ja ho sabem, que hi ha aspectes que no van bé. N'hi ha que sí, eh? Que això és molt injust i no es diuen mai. Clar. I és propositiu, és un llibre que vol fer propostes per atacar problemes concrets. És a dir, també mostreu la part del got mig ple, sí. I sobretot realceu també la part mig buida que es podria realment complementar, sí. O emplenar-la. Sí, no? Perquè aquí hi ha hagut una panacea que d'això la independència ho arreglarà. És molt respectable aquesta idea, però com que previsiblement en un període curt de temps no ens arriba, val la pena treballar. I val la pena treballar-hi. I en aquest sentit hem d'encarar fronts, l'universitari, l'audiovisual, els joves, la promoció... Bueno, hi ha una sèrie d'aspectes que s'han de portar a terme. Aquestes propostes, Pau, al final han d'arribar a algun lloc concret o és bàsicament perquè la gent se'n conscienciï? Ho dic perquè dius 57 propostes i un pacte per la llengua. I comenceu dient, polítics, no desdobleu. Dóna la sensació que el primer destinatari va ser el poder executiu, no? De fet, la gràcia del llibre, tu ja ho has dit a l'entradeta, és que és molt eclèctic, però sobretot és molt pragmàtic. La condició que ens va posar l'Enric quan va gestar la cosa, els que ens va captar... Que no fessin volar coloms. Que no fessin volar coloms, que tot fos possible dur a la pràctica i, a més, en un termini acotat de 4 anys que coincideix amb una legislatura. És a dir, són propostes molt concretes, algunes de les quals, les que s'adrecen a instàncies polítiques, probablement requeriran de temps llargs com aquests 4 anys, però, en canvi, altres són molt immediates, tan immediates com que es poden començar a fer buit. Des d'aquesta més senzilla, despenjar el telèfon i contestar mani o digui perquè quedi clar i donar al teu interlocutor l'entrada en comptes d'un sí, d'aquells ambigus per no embolicar, o coses igual de senzilles, una mica més llargues en el temps, com per exemple aprendre a no canviar de llengua, que és una de les grans assignatures pendents del país, fins a qüestions més elaborades que impliquen des de col·legis d'àrbitres i d'entrenadors fins a escoles o empreses que han de prendre, que els suggerim que prenguin decisions una mica més complexes. Ja. L'Enric, amb qui vaig coincidir també a la televisió pública catalana, posa aquí, bueno, no ell, subtitulem que el món s'acaba. És evident que quan un parla de les grans cadenes, el fet de dir doblem, subtitulem, intentem potenciar, entres en temes de costos, de qui, de com, de quina manera... Sí, és a dir, vosaltres creieu que és important subtitular? Nosaltres creiem que és important que els subtítols tinguin un patró unitari a Catalunya, País Valencià i Illes Balears, i subtitular i també doblar per infants i per joves també té la seva importància. Deixa'm dir una cosa, i afegeixo un tercer requisit.
poder-ho fer sota sobirania espanyola, poder-ho fer en 4 anys i que no tot depengui dels diners públics. Ah. Perquè, esclar, els diners públics pensen, escolta, jo pagaré la Generalitat, això. No, no, no. No, però ve el Tribunal de Cuentes i potser te'ls anul·la. Clar, esclar, esclar. I, a més, per què la Generalitat? Tenim diverses instàncies polítiques, des de la Unió Europea, passant per l'Estat espanyol, passant per la Generalitat, passant per les diputacions i passant per els ajuntaments grossos, importants, que tenen pressupost, que hi han de poder treballar. Clar. O sigui, no només la Generalitat, la Diputació també ha de treballar, l'Ajuntament de Barcelona també, l'Estat espanyol també ha de contribuir a promoure el català, per descomptat, si és una obligació seva. Potser li demaneu al Toni Cantó i... Clar, clar. Sí. Aquell... Després d'aquesta notícia de que hi ha una espècie de defensor sí, espanyol sí, a la Comunitat de Madrid, un es queda una mica garratibat, no? Amb això una cosa sí que tenim a aprendre, i que de fet entronca molt amb l'esperit del llibre, que és treure's complexos de sobre. És a dir, ells, en aquest cas els espanyols, tenen molt clar que la seva és una llengua vencedora, hegemònica, i que s'ha d'expandir, i ho fan sense cap mena de mania. I descomptant ara un moment el fet que això ens esclafi a nosaltres, però és una bona manera quan tu vols guanyar terreny. I a nosaltres això és un punt, em penso que és una de les propostes, que és la treure's complexes de sobre, és un punt que és bàsic. És a dir, no tenir vergonya de mostrar allà on vols arribar i què vols fer per arribar-hi. I amb això, diguéssim que tenim molt de marge de millora. De les 57 coses que hi ha al sumari, hi ha una que de seguida crida l'atenció, perquè l'han titulat Conilinció o morrar-se la pica. Ah, sí. Enric, a qui se li va acudir aquesta mena de comparativa? Jo crec que és una proposta de la Míriam Martín Lloret, si no recordo malament. És el seu camp, sí. I és el seu camp, i té a veure amb una cultura més juvenil, més divertida, més desenfadada, més burra, també, i que sigui capaç d'atreure sectors que potser no es posaran a llegir Carné, i tampoc no cal, i es posaran a llegir un còmic o un fanzine, o escoltaran un programa de ràdio pirata, d'allò de Campi Strauss, i també està bé, també està bé. I hem de ser, també, a vegades, s'ha de transgredir, la gent jove ha de transgredir i no ens hem de posar les mans al cap, ni estirar, ni esquinçar les vestidures. Escolta, han de transgredir amb sexe, han de transgredir amb aspectes polítics, poden parlar més pel broc gros i no passa res. Per això són joves. Quan tens 15 anys, escolta, tu què pensaves als 15 anys, Pau? No, de fet, jo transgredia i alguna cosa m'ha quedat ara de transgressió. Però és veritat que és un dels camps en què hem treballat menys. De fet, poder la institució que s'endú més crítiques des del punt de vista de la llengua els últims 10-15 anys és TV3, perquè sí, molta gent considera que no ha fet ja, o ha fet deixadesa de funcions en relació amb la llengua. I ara hi ha tot aquest sector que està molt desemparat i que una mica s'està intentant cobrir a través del canal Malaia, iniciatives com aquestes, però que és un sector que hem de tenir molt, molt més present. Hi ha una cosa que en tot el llibre s'insisteix, en cada un dels capítols hi ha com una referència a fer com una mena de joint venture de debò, sòlida entre les tres comunitats de llengua catalana. I no sé com i de quina manera heu constatat que doncs, a les Illes o a València hi ha aquesta mateixa voluntat. Bueno, a sectors minoritaris hi és, els que governen no hi estan tancats, i el que cal és construir, cal construir en molts camps. Mira, l'altre dia es va donar aquell premi de l'Eliseu Climent des d'Andorra, sí, que ho van emetre a les tres televisions. Escolta, això està bé. Allò era molt formal, Era molt formal, però coses menys formals i coses més populars també es poden portar a terme. Deixa'm dir, has dit una cosa sobre Madrid abans, Eduard? Sí. L'Institut Cervantes menja més que tot el pressupost del Departament de Cultura de la Generalitat. Ah, està bé això, Però és que és per imitar. O sigui, tenir un Institut Cervantes fort és per tenir un Institut Ramon Llull al màxim de fort possible. I ells en saben molt. O sigui, no pensem que els espanyols siguin uns que no saben fer la O amb un O. En saben un ou. Doncs imitem-los en alguns aspectes. És que, clar, no, amb aquesta estona de conversa jo no puc citar aquelles coses que m'han cridat més l'atenció, que potser no són les més substancioses, però que algunes d'elles... Doncs, són les que faries tu, per exemple. Sí, indiquen bàsicament, per exemple, subvencions o abaratiment de crèdits per diguem-ne, l'ús més freqüent, no?, de la llengua catalana. O sigui, a la universitat, aquells que utilitzen el català
podrien, diguem-ne, obtenir una sèrie de bonus points, no? Com si fessin... Mira, Universitat i Peles són dos dels punts més calents, no només d'això, sinó en general amb tot. La universitat moltes vegades és una bona part en què passen coses molt sorprenents. Aquest dia vam descobrir, per exemple, amb sorpresa, que un estudiant d'aquí pot cursar la carrera d'Història, per dir un exemple, completament en castellà, tota sencera. Saps? De la primera a l'última assignatura, si vol. Saps? Clar, això és una cosa que la gent de fora no hi pensem i, en canvi, és molt greu des del punt de vista de la cohesió lingüística i social. No? I pel que fa a les Peles, clar, és un reflex una mica del que deien, del que estan dient ara. És a dir, com que no som valents per moltes coses, també vagirem molt amb això. I, en canvi, s'hauria de fer redistribució de calés perquè estem donant fons a coses que poder a l'hora de veritat ens perjudiquen més i en canvi estem malbaratant moltes oportunitats i a més aquí hi ha molt de camp per córrer perquè hi ha molta gent que viu d'això. Com que ni en Pau ni en Enric han de sortir pitant d'aquí de l'estudi, els hi demanaré 10 minuts de KitKat, de petit stop and go, perquè tenim a nosaltres, com ja us deia, el Gonzalo Boye, que ve a ser com l'advocat que ens fa els tutorials aquí a Estat de la Nació, perquè si hi ha alguna cosa que no entenem, truquem al Gonzalo i si el Gonzalo, la seva agenda li permet, doncs ens ho contesti. I aquesta setmana el Gonzalo Boye té moltes coses a intentar-vos explicar. El tenim ja connectat, Gonzalo. Gràcies, com sempre, per trobar aquell forat a l'agenda d'un dels homes més enfeinats que jo crec que hi ha a l'advocacia. Ens sents, no, Gonzalo? Què tal? Sí. Benvingut a Estat de la Nació. Bona tarda. Què tal? Gonzalo, una de les coses que la gent es pregunta, com és que hi ha un tribunal que es diu Tribunal de Comptes però que no és un tribunal supeditat al món, diguem-ne, de la judicatura? D'entrada, explica'ns per què es diu tribunal i no és un tribunal supeditat a l'estructura judicial. Bueno, básicamente porque es un órgano de control de gasto de la actividad financiera de un Estado, de una comunidad autónoma, pero también tiene atribuidas funciones jurisdiccionales y sancionadoras. Es decir, es un órgano híbrido que está fuera del Poder Judicial, que es, yo creo que es una continuación histórica de otros órganos que en España han existido y que siempre han cumplido una función, a mi juicio, poco clara. Que existan órganos de fiscalización, yo estoy convencido de que es absolutamente necesario. Que el mismo órgano pueda fiscalizar y sancionar me parece gravísimo. Amb la teva experiència internacional, Gonzalo, hi ha països europeus que tinguin aquesta figura concreta i d'aquesta manera, d'aquesta forma configurada? No, de hecho, existe un Tribunal de Cuentas Europeo para la fiscalización de los gastos de la Unión Europea. Y ese órgano tiene unas funciones de fiscalización, fiscaliza las cuentas. Si detecta una irregularidad, pues pide aclaraciones y si la regularidad tiene un carácter sancionador, pues evidentemente se lo pasa al órgano correspondiente. Si no es un tribunal ad hoc, un s'ha de presentar amb advocat, no, anava a dir, i procurador, no? Que és una cosa que et queda al ciutadà de peu, no? S'ha de presentar amb un advocat per defensar-se, no pot presentar-se com un civil. Per tant, hi ha hagut d'anar el Gonzalo Boye també, no?, a defensar les al·legacions. Bueno, yo creo que los temas son lo suficientemente complejos como para presentarse con un equipo que les asesore y más sobre todo cuando pasan cosas, miren, sin ir más lejos, el día martes, a la instructora delegada se le planteó de que se estaban incumpliendo una serie de requisitos y ella dijo que este no era un órgano jurisdiccional. Y ayer el propio tribunal sacó un comunicado en el que hablan de que son un órgano de fiscalización y jurisdiccional. Entonces, al final, uno no sabe en qué está, porque, mire, nos invitaron a jugar un partido de fútbol y de repente ellos dijeron, bueno, si no cogen la pelota con la mano, entonces no vale. Y en lugar de disparar una portería, resulta que había que encestar. Pero cuando fuimos a encestar, dijeron, no, no, hombre, esto es con el pie y en la portería. Claro. Y después dicen, bueno, si no se pone a nadar, resulta que tampoco vale. Es una situación de absoluta indefensión, pero este órgano tiene unas raíces muy profundas en la época colonial española, imperial, ¿no? Una pregunta, el perfil d'una persona que està al Tribunal de Comptes hauria de ser una persona que ve del món de la comptabilitat, de l'economia, de l'administració financera, advocats, és a dir, quin seria el perfil d'una persona que ha de, per dir-ho així, valorar una despesa d'un govern?
Bueno, yo creo que básicamente tiene que ser personas que tengan un amplio conocimiento técnico, tanto de contabilidad como jurídicos, a efectos de poder valorar las cosas en su justa medida. Pero es que aquí la discusión ni siquiera va de eso. Aquí la discusión va de que a ellos no les gusta que cuál ha sido la actividad exterior de la Generalitat. Ellos consideran que esa actividad no se corresponde con la acción exterior de la Generalitat porque ha sido a favor del proceso. Pero eso es un criterio subjetivo de ellos. De hecho, la acción exterior de la Generalitat está contemplada en el estatuto actualmente vigente y, por lo tanto, no entendemos cuál es el planteamiento. Básicamente es una cuestión ideológica. Gonzalo, el fet de que paral·lelament s'hagi conegut també la desestimació de totes les al·legacions i recursos presentats per els implicats en el 9-N, en l'altre referèndum, Artur Mas, Rigau, Joan Ortega, etc., és casualitat? És a dir, ha coincidit en el temps o és com una mena de reforçament d'aquesta mena de prosecution que en podríem dir sobre tot el tema del procés? Bueno, hay cosas en la vida que pueden ser casualidad, pero yo creo que la casualidad no existe, yo creo que es la causalidad no explicada. Es decir, ya lo sabremos más temprano que tarde qué es lo que ha sido, pero a mí hay cosas que siempre me preocupan y me preocupa sobre todo cuando uno ve cosas que no encajan. Una pregunta que m'ha fet molta gent és, escolta'm, de debò, això és un embargament sí o sí, és a dir, imparable? És a dir, avui en dia, tot i que puguis presentar un recurs, d'aquí a 13 dies o 14, els béns seran embargats per aquestes quantitats, senyor Boyer? Bueno, nosotros estamos trabajando en los recursos contra los embargos, pero visto cómo se está manejando este procedimiento, creemos que esos recursos no van a prosperar y que los embargos, si no se han afianzado antes del día 15 de, digamos, a contar del miércoles pasado, pues evidentemente se van a producir. Una última pregunta ja, senyor Boyer. Tothom fixa l'atenció en el Tribunal Europeu de Drets Humans i, per tant, és com si haguessis de passar totes aquestes estacions del Calvari, per dir-ho així, per arribar a l'última estació on, per dir-ho així, desestimin totes les anteriors. Ho dic perquè dona la sensació que en altres processos també s'hagi de seguir això, ara constitucional i després finalment a Estrasburg. És així? Bueno, en los procedimientos que se inician en la jurisdicción estatal española, sí. Esa es una de las razones por las cuales la lucha en el exilio ha sido tan exitosa, porque nosotros no hemos esperado a finalizar un procedimiento, sino que esos procedimientos se han iniciado en jurisdicciones bastante más ágiles y nos han permitido ir al Tribunal de Justicia de la Unión Europea, que es un órgano que resuelve los temas con carácter previo al fondo del asunto. Y eso es lo que les ha descolocado tanto y lo que les da tanto miedo, ¿no? Deixi'm fer-li una pregunta que no sé si em voldrà comentar o no, perquè ja afecta directament més a vostè. Darrerament també s'ha sabut que continua, bàsicament, una mena d'assetjament sobre Gonzalo Boyer, persona física i, per tant, advocat, respecte a un tema relacionat amb el narcotràfic gallec. Vostè considera que això és, bàsicament, perquè vostè és l'advocat dels exiliats de Puigdemont i companyia? Yo estoy convencido de eso. Es decir, hay una línea temporal entre mi imputación y los éxitos en Europa. Pero aparte de eso, es que los hechos que se me están imputando no solo no son ciertos, sino que existen pruebas irrefutables de que no son ciertos. Y la jueza está empeñada en seguir adelante y veremos si el fiscal le acompaña. El fiscal del caso parece estar empeñado también. Bueno, pues son los precios que hay que pagar por ser abogado en países poco democráticos, ¿no? Gonzalo Boye, com sempre, gràcies. Sempre troba vostè un forat a l'agenda per poder parlar amb l'Estat de la Nació. Que vagi molt bé tot, que vagi fantàsticament tot el procediment. Gràcies, Gonzalo. La veritat és que aquest tipus de persones de vegades et sorprenen, perquè dius,
un home com el Gonzalo Boye, amb el seu perfil, i de cop i volta s'ha convertit en una de les persones que manega bàsicament més temes judicials al voltant del procés. No? Que això no sé si potser s'hauria d'intentar subtitular, o potser el Gonzalo Boye ja l'entenem perfectament amb el seu uruguaià argentinitzat. No? Però té una trajectòria, Boye, molt curiosa i molt interessant. Molt interessant. Des de l'ultraesquerra, passant per la defensa de les minories i dels oprimits, sí, sí. Jo sempre vaig dar una observació que pot semblar una mica frívola. Crec que el senyor Boye li deu passar una mica el que li passava a la Patricia Gavanxo, que ella sempre demanava que li diguéssim el nom tal com se'l deia ella. Ella es deia Patricia, perquè era argentina, i en Boye és uruguaià i es diu Gonzalo, ell mateix, no es diu. Bueno, perquè la Z la suavitzen de tal manera que... Això, com que nosaltres tampoc la tenim, és curiós que nosaltres, per pronunciar el seu nom, que sona exactament igual, Gonzalo i Gonzalo, passem també per l'Institut Cervantes i fem aquesta. I això té més importància de la que sembla. Hi ha un punt, el 57, que jo no sé si el van afegir a última hora perquè els hi faltava per arribar al número, que diu, hem d'estar 21 dies de... sense canviar de llengua i, per tant, no utilitzar cap altre que el català. Enric, això de qui va ser idea? És una proposta del Rodolf Ortega. Ell ens va explicar que els psicòlegs expliquen que si tu fas rutinàriament durant 21 dies una acció, rentar-se les dents, endreçar els mitjons, qualsevol cosa, et queda com a hàbit. De manera que si tu vols mantenir-te en el català i no passar-te al castellà davant d'un castellà parlant, diu, prova-ho 21 dies seguits i aconseguiràs, veuràs com després ho fas d'esma. Jo, com que ho faig des dels 18 anys, no ho puc comprovar, si me'n sortiria o no. Però és molt probable que tingui raó, que 21 dies sigui una bona mesura. Sí, sí. I 21 dies sense fumar un cigarret, per deixar de fumar, també podria ser. Una altra cosa és aconseguir-ho. I tens molt de guanyar. Per cert, qui va ser el que va elaborar bàsicament tota aquesta mena de recorregut cap a una certa normalització de la col·loquialització del català que s'està parlant en aquests moments al carrer, no? Vull dir, perquè hi ha diferents punts que parlen d'intentar normalitzar aquest tema. Aquest és un tema una mica delicat, perquè és intrínsec, diguéssim. Els puristes s'ho miren així, no? I aquí hi ha molta batalla, perquè venim d'una tradició que ara ja és pràcticament centenària, de tenir la mirada cap a una... És a dir, l'extremització de l'obra d'en Fabra ha dut a un excés de norma i de correcció que ha fet molt de mal, perquè hi ha molta gent del país que confon parlar bé o parlar català genuïnament amb parlar correctament. És un problema perquè crea molta mala consciència, molta sensació de culpa. El català és aquell parlant que sempre està convençut que parla malament i que no millorarà mai, perquè el català és molt difícil, i això és terrible, perquè això et paralitza, no? És com si fóssim una gran massa de parlants en cadira de rodes. Jo ara no m'hi puc anticipar, perquè ara avui parlem del molt a favor, però com que he escrit un pamflet sobre això, específicament sobre això, d'aquí 3 mesos, si em vols tornar a fer venir, t'explicarem tot detall, perquè dedico un llibre efectivament a explicar per què el poble català s'hauria de treure mala consciència de sobre, estar molt més tranquil i, per exemple, una cosa que vaig fer és llegir el llibre d'abans, l'anterior de l'Enric, El català tranquil, que incideix precisament en això. És així. I sobre la col·loquialitat, al 7 tenim matisos diferents entre nosaltres, però estem d'acord a grans trets. O sigui, estem d'acord a potenciar el català col·loquial, el català natural, el català més espontani. Algunes vegades és embastardit, però sovint és genuí o té unes arrels molt profundes. Collons, en català no pots dir perdre pistonada, perquè no hi és al diccionari. Ni això és pistonut, perquè tampoc hi és. Home, ens hem tornat bojos. O sigui, ja... Vaja, si no pots dir-ho això en català, ja podem plegar. El català és més que la norma, és més que el diccionari normatiu. I l'hem de, diguem-ne, parlar amb la màxima espontaneïtat possible. Per cert, l'Enric també va coincidir amb mi allà a Televisió de Catalunya durant molts anys. Una de les coses que més em va costar al principi era que els lingüistes de la casa t'intentaven convèncer que el Barça Limoges de bàsquet havia d'intentar convertir-se en el Barça Llemotges, no? Els exònims. I el Barça se'n va no a Toulouse, sinó a Tolosa de Llenguadoc. I dius, escolta, a veure, si jo dic que se'n va a Tolosa de Llenguadoc, la gent estarà pensant on està Tolosa de Llenguadoc i no... Dic, perquè tot això dels topònims també entra al llibre en aquest tema? Mira, no hi entrem, en els exònims. El que passa és que els exònims n'hi ha. Sí, vol dir
noms de llocs d'arreu del món que tenen, diguem, que tenen una adaptació català. Al català. Però si jo et dic que no diguis Londres i diguis London, i no diguis Florència i diguis Firenze, no, perquè estàs acostumat. Clar. Estàs acostumat a dir Múnich, estàs acostumat a dir Florència. Llavors hi ha alguns exònims, que en les nostres vides són menys habituals, que ens sorprenen més. Jo amb això, i no sé què em pensa el Pau, perquè no em toca mai aquest tema... No he parlat d'aquest tema, Jo sóc partidari de tenir una mica de corda, i si hi ha algun exònim que et costa molt, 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 doncs digues el topònim original. Clar. Però, en principi, tampoc m'hi posaria en contra. O sigui, que et diuen que en lloc de dir Lyon, que en català pots dir Lió. També sí, està bé. Més o menys. I tot és acostumar-s'hi. Tot és acostumar-s'hi. Ja, em deia un italià una vegada, diu que hi havia un problema a Itàlia sobre Mònaco, que esclar, que era, hi havia dos Mònacos, el Múnich i el Principat de... Hi ha hagut molts errors, per això. Sí, per això gent que ha agafat el tren i s'ha anat... Per això decidia Mònaco, no? I Mònaco és München, és Múnich, com pot ser que en una llengua les dues coses es diguin exactament igual, no? Sí, aquí sí. No sé si hi ha algun cas. I en francès, perdona, tenen Gen i tenen Genève, que també sí. Fan a vegades algun embolic. Digues. Això passa molt, clar, la geografia. Hi ha molts topònims, però aquestes llengües grosses i que tenen menys complexes apliquen un mecanisme, en canvi, a nosaltres ens costa molt, que és el que en diem anostrament. És a dir, anostrament o anostrar vol dir fer nostre, en aquest cas fer català, però també fer italià quan s'italianitza, etcètera. No? I és una cosa que va molt bé com a mecanisme per... atenya un bé superior, que és el de treure's de sobre la submissió. I et posaré un exemple d'exònims molt senzill. Aquest dia parlàvem de la segona ciutat de Portugal, per ordre d'importància, que és la que ve després de Lisboa. És Porto, no? I és Porto, exacte, i tu ho has dit. Ben dit, Porto, perquè en català ho diem acabat amb U, Porto. Ah, Porto. I casualment dona la coincidència que coincideix amb la pronúncia d'ells, que també diuen Porto. Porto. Però en canvi el català diu Porto, com filtrat pel castellà, perquè clar, quan se surt a l'estranger sembla que has d'anar amb el carnet de castellà. Sí, sí. Doncs l'anostrament, en aquest cas, és el mecanisme que després et permet presentar-te amb naturalitat al món sense complexes i dir Llemotges o Sevilla, sí. És a dir, catalanitzant sense por, que de fet és el que fa tothom del món. És a dir, els únics que tenim vergonya de fer-ho som nosaltres, saps? Per tant, és un exercici molt pràctic que es pot fer cada dia. No sé si l'hem posat, aquest, aquí. Sí, segurament. Escolteu, l'última. Això ha de veure la Conselleria de Cultura, ha de veure Difusió, ho ha de veure en els grans mitjans de difusió. I, per tant, una mena... Aquí sí que hauria de fer un pacte de país, no? Un pacte de país per tot això que són 57 propostes, algunes, diguem-ne, una mica que diguem-ne, desperten un cert somriure, però que són totes elles molt potents i al final configuren... Escolta'm... Però les que desperten un cert somriure és perquè tenim fronteres mentals molt fortes. Temptacions al mas. Fer un reality en català. Penses, ai, vols dir que l'hem de fer? I penses, per què no? Si fa 25 anys que fem realities en castellà i els catalans se'ls miren i els agraden i els... frueixen. Però perquè sigui en català serà millor reality o més atractiu? Ho dic però perquè... divulga la llengua. Yeah. Difon la llengua. El porno, tu et pot agradar molt o no pot agradar gens. Però tenir porno en català és important. Potser és dolent, eh? No sé si les pel·lícules del Conrad Son són excel·lents Enric, o no. I ara aquí ja teníem aquí una espècie de xerrada de post, no? Però vull dir, és que la gent que surt normalment a les realities té tan poca cosa a explicar que encara que ho expliqui en català no sé si seria molt rellevant, però bueno, podríem sentir frases molt col·loquials. Tenim molts compatriotes amb molt poques coses a explicar. Sí, també. Però hi són i també voten, i per tant també els han molt de tenir bé. El seu espai. Us recomano, que... Doneu un cop d'ull a aquest molt a favor de Magí Camps, de Míriam Martín Lloret, de Rodolfo Ortega, Maria Rodríguez Mariner, l'Ivan Solivelles, en Pau Vidal i l'Enric Humà. Aquests dos últims ens han acompanyat aquí. Gràcies per fer aquest esforç i gràcies. Fins la pròxima, perquè ho seguirem, eh? Seguirem si realment això ha fet forat o no ha fet forat. Farà. Una pausa la darrera i ens queden encara un parell de temes per abordar avui a l'Estat de la Nació. Parla com una barcelonina. O com un gironí. Vols parlar rossionès? Parla'l. Parla com un lleidatà. Xerra com un mallorquí. Xerra. Parla. Parla com vulguis, però fes-te escoltar. Passa't a Parlem Telecom i sumem les nostres veus per fer sentir el que volem per casa nostra. Parlem, perquè és la meva. Família, teniu 20 segons per trobar la resposta. Una asseguradora que ho té tot. Quasi un segle d'experiència, moderna, àgil...
mútua, de tots i catalana. És clar, Mossap, des del 1932, donant servei entre persones. Mossap, la de casa. Connecta't a l'energia catalana. Perquè som d'una terra amb una energia única. CatGas, CatLlum, la nostra energia. MutuaCat és la mútua catalana i catalanista, amb seus a diversos punts de Catalunya i cobertura mèdica a tot l'Estat. Si ets compromès, estem d'acord, perquè ens comprometem amb tots i cadascun dels nostres mutualistes. A MutuaCat no hi ha increments imprevistos de la quota i, a partir dels 60 anys, tindràs quota plana. Benvinguts a Petrolis Independents, la teva benzinera de baix cost que des del primer dia tributa només a Catalunya. A més, contribuïm amb projectes que treballen perquè Catalunya assoleixi un estat propi per esdevenir un dels països més pròspers d'Europa. Troba'ns a Terrassa, Montblanc, l'Ametlla del Vallès, Vic, Tàrrega, Centelles, Golmés Mollerussa, Torroella de Montgrí, les Franqueses del Vallès i Bescanó. Reposta i aposta per Petrolis Independents i Desmarca't. Això no només és un carnet. És el poder de la base social independentista catalana. És la força que ens va permetre que el 1 d'octubre Catalunya votés sí a la independència. És el suport als nostres sindicats per convocar vagues generals com la del 3 d'octubre o la del 21 de febrer. Amb aquest carnet vam fer possible la victòria a les cambres de comerç i apoderem econòmicament Catalunya amb la sobirania fiscal. És amb aquest carnet que vam guanyar la resolució de l'ONU on demanàvem l'alliberament dels presos polítics i vam recordar a la Unió Europea que l'autodeterminació és un dret. També és un carnet solidari que va fer arribar 1 milió de mascaretes a qui més ho necessitava. Aquest carnet és persistent, feminista i lluita pels drets de tothom. Ha fet les manifestacions més multitudinàries d'Europa i ha aconseguit omplir ciutats com Madrid, Estrasburg o Perpinyà d'estelades. Amb aquest carnet fem la independència des de baix, perquè cada sòcia i cada soci és una peça més de l'Assemblea. Som econòmicament independents i no rebem cap subvenció ni ajudes públiques. Aquest carnet és la força per lluitar cada dia per la independència. I ara, amb tu, ho podrem tot. Assemblea't. Ja els deia que avui a Estat de la Nació teníem un ampli contingut editorial que comentar després d'estar aquí amb l'Enric Humà i amb el Pau Vidal parlant d'aquest molt a favor, molt centrat en propostes de potenciació del català. Ens en anem en Joan Ortiz. Serra, com estàs, Joan? Què tal? En Joan Ortiz ja fa uns dies, no?, ha publicat aquesta... Una república conscient. Ho has fet en català? Sí, veniu de parlar de llibres en català, sí. I vinc jo. I... Has fet la versió. Es traduirà o no? De moment es diu una república conscient. Si arribo a saber l'impacte que generaria, l'impacte que ja està començant a tenir... O sigui, directament en català. No m'hauria pensat dues vegades, evidentment l'hauria fet directament en català. El que passa és que no anava dirigit al públic que l'està acollint també en aquests moments, sinó que va dirigit a públic que no viu a Catalunya, sinó que viu a Madrid, que viu a Andalusia, que va a Galícia, al País Basc, per tenir aquesta necessitat de dir, doncs, expliquem nosaltres mateixos, i no a través dels mitjans tan monopolitzats per determinades idees editorials, el que està passant aquí. Molta gent ha intentat explicar per què ha evolucionat tot el procés com ha evolucionat, i hi ha hagut moltes teories, des de que hi ha un abans i després de la raspallada de l'Estatut, però el Joan Ortiz també entra en aquesta mena de pròleg, per dir-ho així, de sí. com s'engega tot aquest procés. Bé, doncs que de fet el que presento és que el procés que estem vivint no és polític, sinó que és de tipus evolutiu. Aquí n'hi ha que volen posar efectivament la data amb el tema de l'Estatut, es pot posar abans, es pot posar després, jo en el llibre la poso en l'any 92 en Barcelona, quan comencem a veure que hi ha una potenciació del territori importantíssima, diguéssim, Catalunya en va al darrere de la capital, després tot això es va equilibrant, i veiem doncs, que Catalunya apunta maneres per poder-se presentar davant de tot el món com allò que és una nació. I el que explico és que es deu a un impuls evolutiu. Què és un impuls evolutiu? Allò que ens fa ser avui millors que demà, millors que ahir, però que demà ens farà ser millors que avui. No? I que això ho demostra doncs,
que avui efectivament estem molt millor que fa 100, 500, 1.000 anys, etc. No? Tota la teva argumentació, la teva teoria, la cimentes bàsicament en 15 entrevistes, sí, que deus haver de fer un procés de selecció i triar-les perquè configurim una mica el mosaic definitiu de la imatge. O sigui, el llibre és, anem cap a la independència, això és inevitable, val? Si ens hi posem, que ens hi hem de posar per donar suport, estar al costat d'aquest impuls evolutiu, doncs fem-ho, però per crear un nou model d'estat, per crear un canvi de paradigma, si no, de què ens servirà evolucionar i posar-nos-hi per tenir aquesta república que tant ansiem, no? Llavors dic, val, com que estem anant cap aquí, que això... És que, vaja, començo el llibre dient això, hi haurà independència i no hi ha cap dubte, no? Doncs, com pot ser aquesta societat del futur que volem nosaltres en forma república catalana, però ja també amb aquest canvi de paradigma posant? I llavors és on vaig a buscar aquelles experiències que s'estan produint al nostre voltant, que són iniciatives d'èxit i que ens estan ensenyant com seran les societats del futur, sempre basades en uns determinats valors, que són molt republicans, sempre basades en uns ideals molt concrets, no? I per tant que afecten la qüestió econòmica, la qüestió educativa, la qüestió sanitària, de justícia, de medi ambient, etc. No? Jo no sé si tu, quan vas plantejar tota la idea, pensaves en intentar arribar a un públic molt incrèdul, molt escèptic, molt poc informat, sobretot el que estava passant realment aquí a Catalunya amb el tema del procés, i vas buscar testimonis per intentar ajudar una mica que aquesta gent entengués una mica què és el procés català. Això en certa manera passa, sobretot des del principi del llibre. Jo vinc de fer una corresponsalia de 6 anys amb un canal internacional per Llatinoamèrica, Telesur, que és un enorme canal internacional amb un impacte amb seu? Brutal. Seu a Llatinoamèrica, diverses seus. Ah, té, la principal és a Caracas, val? Però en té i n'ha tingut a Mèxic, Argentina, el Brasil, o sigui, és un canal als Estats Units, és un canal molt important, i jo estava portant la corresponsalia aquí i explicava tot el que passava aquí. I a nivell polític, i a més d'una manera molt lliure, sense tenir cap mena de pressió editorial. Llavors tenia la necessitat de dir, ostres, tant de bo aquestes cròniques que estic fent, que simplement expliquen, per exemple, que davant d'economia no hi havia violència, perquè poso la càmera allà i es mostra, això per què no es pot també explicar al públic espanyol, no? I d'aquí és on sorgeix aquesta inquietud de poder explicar el que està passant a Catalunya, però no a través d'un mitjà, sinó a través de les meves pròpies mans i escrit amb ordinador. I la qüestió de les entrevistes, doncs, vaig a buscar-les perquè és el que et deia, no? Pensant en com podem construir allò que volem d'una manera basada en rectes, relacions humanes, etc. Doncs, bueno, diguéssim, vaig a buscar persones que d'alguna manera... Jo ja les havia algunes entrevistat amb experiències periodístiques, sí, anteriors, però d'altres també que tenen a veure amb qüestions i amb cerques personals meves, no? Allò de com enfocar una medicina, doncs, potser diferent, o una educació diferent, o... I llavors vaig a petar amb aquestes Arribes persones. Arribes a conclusions, després de veure aquestes entrevistes, de, no sé, la unilateralitat és l'única manera d'acabar-ho aconseguint, arribarà el moment en què hi haurà una rendició a una, diguem-ne, solució acordada i pactada, com el cas del Quebec o d'Escòcia? És a dir, no sé, quines són les conclusions? Si jo llegeixo, no és per fer un spoiler ara del final del llibre, no? Però quina seria una mica la línia argumental? No parlo de la qüestió unilateral. Jo el que dic és que hi haurà independència sí o sí, perquè sí, els pobles estem... Tots ens morirem sí o sí, tard o d'hora, no? Vull dir, però... Sí, no, no, però jo només dic que la veurem. No sé si ho veurem. Ah, sí, ho veurem. He dit que sí, que la veurem, sí, i que això seran els propers anys. Sí. Digue'm optimista, no, però ho penso, sí, jo penso que sí. I no sé quina era la pregunta sobre la unilateralitat, sí, em deies? És a dir, si d'aquestes opinions que tu has buscat a través de les 15 entrevistes d'aquests personatges, en treus alguna conclusió sobre quines serien les línies i estratègies més ben vistes, més ben, diguem-ne, valorades o més acceptades, bàsicament a nivell global? No tots els entrevistats són independentistes, però tots els entrevistats tenen molt clar que si la independència ha de ser el millor per Catalunya, endavant, i no s'hi posarien pas en contra. Aquesta és una de les qüestions. Per tant, el que veig aquí és molta obertura de ment. El que veig aquí és que hi ha
la necessitat de distanciar-nos emocionalment de totes aquestes corrents que ens està generant a nivell polític, si independència no, i totes les persones que apareixen aquí parlen políticament molt desaferradament. I això per mi és interessant. És a dir, estem fent una cosa que té a veure amb l'evolució de la consciència col·lectiva, la nostra, poder-nos expressar tal com som, hem de donar-hi suport i ja està. Sí. No ens hem de començar a escandalitzar o no ens hem de començar allò que moltes vegades es compara el procés polític amb una muntanya russa emocional. Aquest llibre, i gràcies als seus personatges entrevistats, ens ajuden a prendre una mica de distància. Jo veig, per exemple, el que està passant avui dia, sigui el que sigui, amb la qüestió dels indults, amb la qüestió de que uns són a Ginebra, els altres són a Waterloo. Distància, molt bé, anem fent. Ja està, ja, no? Si es posen d'acord, estan barallats entre ells o no. No sé, quan ho mires a través d'aquest prisma de l'evolució de la consciència col·lectiva, d'aquest impuls evolutiu, com et dic, agafes com aquesta distància i et tranquil·litza una mica. Et vaig a proposar, ja, per anar acabant, una cosa que et vagi sorprendre de cada una d'aquestes 15 entrevistes. Ho dic perquè tu tens el sumari allà, tens el llibre allà, sí. I em podries dir, mira, de l'1, això, del 2... És a dir, complicat, si és, eh? Si, ja sé que és complicat, però precisament et proposo, si tu ara, en algun moment, mirant la persona, per exemple, dius, mira, la primera entrevista, fulanito, em va sorprendre alguna cosa de les que va dir, perquè... Lluís Espigà, per exemple, explica que... Bueno, ell parla de la triformació social, és que això pot ser una mica llarg, eh? Intentaré ser sintètic, però explica com a partir de tota una filosofia de mitjans del segle XX es poden estructurar organismes, ja siguin privats com públics, com països sencers, completament sanejats, si es permet que la política no envaeixi la cultura i no envaeixi l'economia. Si es permet que l'economia no envaeixi la política... És a dir, aïllament entre els tres grans nuclis de decisió. I això és la triformació social. Lluís Espiga, m'has dit, no? Lluís Espiga. Després el Josep Maria Mallarac, per a Territori i Paisatge, és una entrevista que ens fa prendre consciència de la petjada ambiental de Catalunya, que és molt alta, i la prova està en que no es vol calcular per por al resultat que en surti, i que fa una crida a que canviem completament els nostres hàbits de consum. L'Enrique San Juan... Es podria fer extensiu a molts altres territoris del planeta. Sí, clar, és que el llibre aquest no només parla de Catalunya. Catalunya té la seva història, però és una història universal, com la que pugui tenir Galícia, com la que pugui tenir qualsevol altra regió del planeta. I, per tant, és exportable, no?, tot això. L'Enrique San Juan és un periodista que explica per què no posar una webcam en el Consell de Redacció dels mitjans de comunicació públics de Catalunya. Una web una que es pugui veure als consells de redacció. Sí, és una idea molt esbojarrada. Això ja et puc dir que hauríem de fer pip, pip, pip en alguns moments dels consells de redacció dels mitjans públics. Segurament. Mira, la Mireia Trias ens parla de l'experiència d'una escola, l'escola Lourdes de Barcelona, de com els nens de 8:45 a 9 del matí, tots, des de P3 fins a 6è, fan exercicis d'interiorització i de meditació. I això, clar, vull dir, fa aixecar uns alumnes fantàstics, no?, molt conscients, República Consciente, per construir un país fantàstic, no? La Luján Comas, a l'hora de parlar de medicina, explica què és la malaltia per ella, una visió també molt interessant, que no només es basa en estadístiques, la malaltia, o és conseqüència d'una cosa, sinó suma de molts factors que tenen a veure amb el cos físic de l'individu, amb el seu cos emocional, mental, espiritual, és a dir, una cosa molt, molt holística. Jo puc anar seguint, tu em tallaràs. No, és que estàs al 6 o al 7. És a dir, m'agradaria que fessis un repàs ràpid als últims 7 o 8 entrevistats, perquè no en tenim ni idea. Mira, destacaria en Joan Salicru, que parla de l'agricultura biodinàmica, meravellosa entrevista de com es pot sublimar l'agricultura d'una manera també molt més conscient i a través d'unes pràctiques molt més sostenibles. Et diria, a veure, l'Anna Pla, que parla d'homeopatia, no tant com una cosa que sigui
diguéssim, perquè la gent es plantegi... Una mica esotèric, sí. Això. Bueno, la bueno, pura realitat científic, del que és l'homeopatia. No, bastant sí, científic, com aporta ella, però perquè la gent també pensi i vagi construint en la seva ment quin tipus de societat futura volem, i a partir d'aquí, de l'homeopatia... No hi ha cap política entre aquesta llista de... No, hi ha cap política. No hi ha cap política, no hi ha cap política. I tampoc cap esportista. Ostres, Janina... No, i després te n'explicaré uns quants que tampoc hi són i que també m'hauria agradat. La Janina Guaglioni, per exemple, aquesta és molt potent, que parla de com parir a casa, per tant... Ja et dic, o sigui, estem fent... Si te'n vas a l'arrel, el que et diríem la res pública, la cosa que interessa a la gent. La res pública. Bàsicament, la res pública, no? Efectivament. I opinions des de molts àmbits i molts focus diferents. Això és així. Això fa aquest llibre interessant perquè ara has creat una expectativa sobre molta gent que pugui llegir. Home, no només un tractat i un assaig polític, que no ho és, sinó humanista gairebé, no? Exacte, totalment. Qui el llegeix em reconeix que fa pensar molt, que obre la ment, etc. Bueno, i aquí tenim el pròleg de la Beata Legoni i l'epíleg del Jordi Cuixart, que això també ja porta. I en el llibre ja mateix, a la portada, llibertat, igualtat, fraternitat, Catalunya, Espanya, Europa, el món, autodeterminació, independència, democràcia. O sigui, són conceptes, però sí, tenen aquest punt molt, molt filosòfic, et diria. Sí. Mm-hmm. Doncs, escolta'm, seguirem atentament com evoluciona la venda del teu llibre. No sé si és el primer o... És el primer, però no serà l'últim. No? No. Li has agafat gust, això, d'agafar un periodista com tu, que ha estat... Sí. No m'has dit abans si era Benevisió. Telesur. Telesur. Si encara el tema del reporterisme encara et crida, o dius, sí, mira, vaig a administrar millor el temps jo mateix. És inevitable que em tiri el tema de reporterisme, igual que el de la ràdio, que m'apassionen. Però també és veritat que poder tenir un temps i poder dirigir-li l'actualitat des d'un altre punt de vista m'agrada. Jo faig pràctica de redacció bastant regularment, per tant m'agrada molt escriure. I sí, efectivament, no, és el primer, no serà l'últim, i no és una amenaça. Molt bé. Doncs, Joan, ha estat un plaer tenir-te aquí a l'Estat de la Nació, que ens hagis fet gairebé com una mena de recensió, en dèiem abans, no? Una recensió sobre aquest llibre que amb quatre línies hem pogut entendre. Gràcies per convidar-me. Gràcies per convidar-me, home. I seguirem atentament l'evolució d'aquestes coses que s'expliquen aquí. Molt bé. Una mini pausa, perquè només tenim ja aquesta pausa de publicitat més breu, i ens anem a tancar el programa amb en Pere Gran. Si no anem al supermercat amb l'AVE, si no tenim la perruqueria a 600 quilòmetres, si no marxem del país per comprar roba, per què ho fem? Per omplir el dipòsit, contractar la llum i el gas, les assegurances, la salut o la telefonia? Si comprem de proximitat, fem-ho sempre. Entra a fesalcanvi.cat i acosta't als teus. Per Estat de la Nació s'està acostant de mica en mica al final d'aquesta primera temporada, que va començar l'últim dissabte del mes de novembre. I des de llavors, una sèrie de companys de viatge han cregut que Estat de la Nació podia seguir caminant. I bé, hi estem a 2 de juliol i esperem que el 9 de juliol serà el moment d'anar-nos tots a descansar, però poquet, perquè segurament després de la Mare d'agost, després del 15 d'agost, com que hi ha una diada molt a prop, haurem de tornar a explicar coses que estiguin passant aquí. Ho deia perquè per qui han desfilat alguns d'aquests companys de viatge. Ha desfilat la gent de Parlem, ha desfilat la gent de Mutuacat, de Busap, i també avui volíem parlar amb en Pere Gran de Catgas, Catllum. Catllum, Catgas, jo encara no sé si poseu per davant la llum o el gas, vull dir... No, anem paral·lelament les dues coses. El que passa que quan vam començar, nosaltres venim del món del gas... Sí, éreu inicialment una distribució de logística. Sí, vam començar en el 2014, vam demanar l'autorització per fer gas, perquè veníem de treballar sempre en conjunt en gas natural, no? Fer canalització, portàvem 30 i escaig d'anys treballant amb ells. Resulta que el client és el mateix per la llum i el gas. A totes les vivendes que pot ser que hi hagi llum, però no n'hi hagi gas, però si n'hi ha gas, segur que té llum. Oh. En la qual cosa, és que era el mateix document, la mateixa documentació. Sí o sí, havíeu d'acabar amb una mena de bicefàlia. Fem-ho paral·lelament, és que són negocis paral·lels. Recordem una mica els inicis i com i de quina manera ha anat creixent el projecte de Catllum, Catgas. Bueno, mira, nosaltres, com a empresa, jo des dels 23 anys sóc empresari.
que tinc l'empresa i fèiem instal·lacions. Venim del món de la instal·lació, d'instal·ladors, de gas, d'electricitat i tal. Vam anar avançant, fent canalitzacions de gas, per gas natural en aquells moments i tal. I en el 1998, el 7 d'octubre del 98, surt la llei d'hidrocarburs, en la qual sortia la liberalització. I nosaltres vam dir, ostres, tot aquest... Era una oportunitat. Sí, era una oportunitat i n'hi havia que complir 2 de 3 requisits. I nosaltres complíem els 3. Teníem l'experiència, les titulacions, tot teníem, i els mitjans. Ho vam presentar i vam ser la primera empresa a Catalunya que podíem ser distribuïdora de gas. Clar, el tema de gas natural encara estava com un monopoli i vam començar... Encara no estava privatitzat... Encara no, o sigui, estava privatitzat, era un monopoli, de fet, no n'hi havia. Nosaltres vam demanar, però clar, posar-te a fer gas natural era caríssim, i avui en dia poques empreses s'han posat a fer distribució en gas natural. A Espanya n'hi ha 5 empreses que ho estan fent. Ara, dit Naturgy, no? Ara Naturgy, ja veurem aquí... Ja veurem si també alguna vegada... Sí, no trigarà gaire. És compatible el compte, per dir-ho així, de David i Goliat? Ho dic perquè... En un món com aquest, dóna la sensació que vosaltres anàveu amb una onda i l'altre feia 3 metres d'alçada. Sí, bueno, però és divertit. Ah. És divertit. Tu cada cop que treus un client amb ells o veus les estadístiques de la CNMC i que cada any van perdent 230.000 clients, però és el que està perdent. Això en la compta de resultat, eh? Vull dir que tu vas captant perquè tenen la facilitat de cadascú que vol sol·licitar una alta de gas nova, una escomesa, d'anar a morir amb ells. O sigui, que tenen unes altes, els entren d'obligació quasi, però en canvi van perdent. El saldo net és d'aquest any passat 235.000 clients menys. Baixes de gent que està... De Naturgy. O sigui, vol dir que les altres empreses petitetes anem fent raconets i bocinets. Això per què ve donat? Ve donat pel servei. Les empreses petites tenim molta més facilitat de donar més bon servei. La proximitat amb el client, això és importantíssim. La gent està farta. Tu truques a aquestes grans empreses... I, bueno, escolti, esperi un moment, vol parlar en l'1, en l'2 o què? Però quan portes un minut et diuen, escolti, a partir d'ara la trucada li costarà 2 euros per minut. Sí. Ostres, a sobre negoci aquí, vull dir. Sí, la proximitat és molt important amb tot el tema dels serveis, és evident. I a Catalunya m'imagino que vosaltres lluiteu amb unes armes diferents perquè al final aneu al mateix mercat central, per dir-ho així, comprar el quilowatt o comprar... No sé en el cas del gas, si es compra... Què es compra, no? Sí, es compra en quilowatts, igual en gas que en electricitat. I vas a un pool i tu compres allà i vas lluitant. I poden ser competitius a l'hora de comprar el preu del quilowatt? Anem a veure, perquè els marges nostres, la nostra estructura, minva molt. I a part, no es tracta de ser el més gran del cementiri, que diem sempre, no? Anem poquet a poquet i anem fent. Compreu el quilowatt, de manera que encara que no hi hagi tant benefici... El quilowatt el comprem igual que el puguin comprar ells, posem el cas. L'avantatge que tenen és que ells són productors, ells són generadors d'aquesta electricitat. I això no té visos de canviar en quant a que hi hagi producció gasística... I la mostra està en aquests dies, com està el tema de l'energia. Avui, ahir... No, avui és el dia més car en els últims 20. El dia 2 de juliol del 21, mai a la història... A la història ha sigut tan car com és avui la llum. Avui està a 99. A quant val el quilowatt? A 99 euros el quilowatt. El juny de l'any passat, la mitja de tot el mes, la mitja va ser 30 euros. A veure. I ara estem a 90, avui 99. No dic la mitja, demà estarà a 94. La gent es pregunta, escolta, per què puja tant el quilowatt? Per demanda o perquè les energies alternatives fan que el preu del quilowatt sigui més alt i encara que vulguis consumir aquesta energia... Mira, jo t'explicaré una cosa... No sé si ho pots explicar un poble, però m'és igual. D'on venim ja tant se val, ja ens venen tan darrere i tal. Anem aviam. Ara ens han venut una pel·lícula de que baixaven l'IVA. 10% d'IVA. D'acord, 10%, que gran, no? Això li representa a l'Estat que deixarà de recollir 600 i escaig milions d'euros. Sí, és veritat. Deixes de recollir perquè si cobressis a 21 i poses el 10, el preu d'avui és veritat. Però si tu la llum l'has triplicat, claro, tu imagina't, si la llum estés a 30, en el 20%, el 21% serien 6 euros. Si estés a 30, el 20% serien 6 euros d'IVA. Però si està a 90, encara que sigui el 10, són 9 euros. És una tercera part més
que el que cobraves abans. O sigui, ens estan venent una pel·lícula i aquí l'Estat està recollint. No, no sé si va ser entre els quatre primers mesos havia recollit per IVA 3.000 milions més de recaptació per concepte d'IVA en el tema d'energia. O sigui, aquí estan venent la pel·lícula. La no? gent no entén, la gent del carrer no entén que un vagi com se'n va un a la llotja del peix a comprar aquell dia perquè hi ha hagut molt bona pesca i pot trobar peces més bé de preu, que la llum sigui un lloc on de cop i volta et diuen no, no, és que 99 quilowatt o a 60 o a 30. Dius, de què depèn? Depèn de què? Del consum massiu, de la calor i de cop i volta dels aires? És que no s'acaba d'entendre molt bé. S'ha perdut tota la lògica, perquè quan l'energia era més necessària, que era tot a l'hivern, resulta que estava a menys de la meitat de preu. Ah. Estava a menys de la meitat. Però el cas és que ara escoltes tots els futuribles, no? I t'estan dient que produïm més fotovoltaica que mai, més eòlica que mai. Els pantans estan plens d'aigua. Estan plens, estan a rebossar. Vull dir, com s'explica això? Per què? Quin motiu n'hi ha? Sí, diuen que hi ha menys indústria que abans. No, però és perquè interessa que sigui molt car, perquè llavors resulta que els impostos al govern aquí s'està inflant. És a dir, baixen per una banda un 10% d'IVA, sí, però com bueno, que estan pujant el preu de tarifa... Clar, per ara si m'has triplicat el preu. I aquestes multinacionals que estan a l'IBEX 35 estan inflant-se i continuen tenint beneficis enormes. Si tu agafes una companyia de les que n'hi ha que tenen els pantans, no? Iberdrola, Endesa i tot això, resulta que jo agafo i dic, si tota l'energia es produís en els pantans, posem, o en renovables, resulta que seria molt barata i és de dir, jo què sé, per fer la comparativa, si resulta que la venc a 10, venc 100, tindré 1.000 de recaptació. Però resulta que jo dic, nah, jo no produeixo 100, vaig a produir molt poquet, perquè així va saltant i van entrant les coses cada cop més cares, fins que arriba el cicle combinat. Horribles. I aquesta, encara que posi un 2, un 3, un 5% de l'energia, el preu que marca totes és aquell. Què vol dir? Que encara que jo hagi venut 10, com que cobraré el preu de la màxima, me multiplica el preu per tot i guanyo molt més. Tinc que fer-te una pregunta molt col·lateral, que és, durant tota la pandèmia, les companyies subministradores han hagut de fer, per dir-ho així, una mena de excepció en moments de vulnerabilitat d'alguna família i han condonat durant un temps el rebuts. A vosaltres això us... Nosaltres no ens condonen. O sigui, nosaltres no tenim accés a condonar. Nosaltres no el que fem és que les estem perdent. O sigui, esteu... Aquí vas, és al contrari, no t'està ajudant ningú. Els impagats, per dir-ho així, de llum... No els reclamem, sí, home. Reclamem, però si sabeu que són persones que han passat èpoques, diguem-ne, de privació, de salaris, etcètera, no teniu cap ajuda. Tota aquesta gent que té els problemes de vulnerabilitat pot anar a buscar el bono social i això ho fan les distribuïdores directes. No han de vindre a nosaltres, que ens venen, perquè ja venen rebotats i tal. Però nosaltres no tenim defensa. Nosaltres tenim quasi 1 milió d'euros en devolucions de caixa. Escolta, jo no puc anar als nostres treballadors a dir-li té cobra d'això. Llavors, aquí no tens defensa. Jo soc membre de la cambra i en el seu dia jo vaig agafar i vaig dir que ja estava fart d'escoltar que es donés facilitats a la gent que deixés de pagar lloguers, que deixés de pagar l'energia, que no n'hi havia problema, que no li tallaria. Escolta, però tu com pots dir això? Com cobrarem nosaltres? Estàs incitant, bàsicament, a que tothom s'hi afegeixi al gran grup. Agafa tu i subvenciona. Ara resulta que nosaltres tenim dos requeriments de l'Ajuntament de Lleida que ens diu, escolta, és que heu agafat i dos persones que li heu amenaçat de tallar la llum i són vulnerables. Dic, bueno, i què vols que faci? I diu, oh, és que vosaltres, quan tingueu que fer alguna cosa d'això, teniu que comunicar-nos a nosaltres i nosaltres direm si podeu o no podeu tallar o fer alguna força. Dic, ah, i què em contestaràs d'aquí a 6 mesos, quan aquesta persona em degui 2.000 euros? I ara tenim altres casos de gent que s'ha afegit a deixar de pagar perquè s'ha dat tanta publicitat que no paguis lloguer. Imagina, el tema lloguers, la gent que estava esperant quan es fes la jubilació tenir l'ajuda d'aquest lloguer. Ja. Pues nosaltres, arribar, jo he tingut algun client que està en una torre que paga 2.500 euros de lloguer, un Mercedes a la porta, un barco allà al port de Masnou, i dir que no pot pagar el gas. Això són els casos, diguem, vius, gent que s'apunta a tot. Més, gent que només caldria que fos gent que s'apunta a tot. El tema energies alternatives, renovables, cada cop es ven més a l'hora de dir passa't a mi, que tot el que jo produeixo és verd, és renovable. Nosaltres
Nosaltres, jo no... segurament ara posarem en marxa alguna línia de fer plaques solars. Muntem un parc nostre a Santa Margarida de... No, de Montbui, allà a Igualada. Santa Margarida de Montbui. Ara el muntem, ja tenim els permisos i tal, aviam si ens donen l'enganx i tal, i anem a muntar-lo. Fins ara, en els preus que havien, dius, home, la rentabilitat és més la part ecològica que la rentabilitat que anem a treure, perquè la inversió és alta i és una inversió llarga. Home, si els preus estiguessin aquests preus que estan ara, fantàstic, perquè la inversió la tens feta en base a uns preus i ara et sortirà. Però, bueno, no és el lloc. I després, a nivell de particulars, jo, una recomanació que llenço aquí, és que la gent no posi més energia de la que necessita per ell. Anem aviam. Si jo agafo i jo... com totes les grans companyies estan fent. El que fan són subcontrates, ells quan contracten alguna cosa i tal. Si jo un client em deixa... Estic dient molt clar, les coses. Si un client a mi em deixa 100 euros a l'any de benefici i jo li venc una instal·lació de fotovoltaica, jo li diré que és el que estan fent les companyies. Tu em passes a mi un 20 o un 25% d'aquesta instal·lació i la muntes, i la dones a fer una subcontrata. En aquest vinc un 25%, potser m'he guanyat 1.000 o 1.500 euros, el que d'altra forma estaré 15 anys. O sigui, aquí està la lluita. Llavors, l'altra forma que n'hi ha és que si demanes més perquè tu ets el més gran de tots els grans i vols posar-te molta potència, la vas a perdre. És cert que et sortirà de franc tota la que tu consumeixis, però tot aquest sobrant no t'ho abonaré. Família, parella i dos fills, per exemple, una família estàndard, o dos o tres, diuen, escolta, mira't bé quina potència tens contratada perquè la pots rebaixar i tal. I la veritat és que hi ha ignorància absoluta respecte a quina és la potència que jo tindria per fer servir 4 electrodomèstics i la meva vida quotidiana normal. Lo ideal, anar a l'electricista de confiança, una pinça amperimètrica, li mira quants amperes necessita, posa el màxim que tingui a l'aire i tal, i allà li dirà exactament la potència que necessita. Molt bé. Avui per avui, els aparatos d'aire condicionat consumeixen la meitat del que consumien els de fa 15 anys, igual que els frigorífics. O sigui, és una qüestió de mirar el consum. Jo li dic a la gent, nosaltres saps que fèiem les campanyes aquelles de consum estratègic i fèiem moltes reunions. Jo li explicava a la gent, de dir, escolti, jo no veig a vostè, allò que demanant la discriminació horària, jo no veig a vostè comprant un bon peix i fer-lo a les 10 del matí per menjar-se'l a les 2 del migdia. Potser la rentadora sí que la posaràs a les 12 del vespre, però un rentavaixell quan estigui ple el faràs, no? Avui ens ha acompanyat en Pere Gran, un dels grans animadors d'Estat de la Nació des del mes de novembre. Pròximament sabrem si alguns d'ells continuen en la futura temporada, que espero que sigui una temporada on comencin a arribar notícies més fructificadores de tot el que és el procés. La pròxima setmana tanquem temporada i, per tant, tindrem l'últim d'aquests companys de viatge que hem tingut. Gràcies, Pere. Gràcies també a tots vostès per seguir els divendres al vespre aquesta programació d'Estat de la Nació i els esperem la pròxima setmana a 2:15 a partir de 2:15 de la nit cada dia. Gràcies, adeu-siau.